Ai, nena, Clara, que m'enganxes d'imprevist, nena, que estic assajant, que avui tenim el recital de poesies i de textos, que és Sant Jordi, nena, que és Sant Jordi! Bon Sant Jordi! Ja et vas trobar la Rosa, a la porta? Jo estic amb Josep Palau i Fabra, nena. He escollit aquest text. Estic una mica nerviosa perquè estic recordant quan jo actuava a la Cova del Drac de Barcelona, D'això ja fa uns anys, ja t'explicaré un dia, nena. No, avui no porto els rulos, perquè, home, la diada de Sant Jordi és la diada de Sant Jordi, nena. M'he posat estupenda. Voy a ello, Jo em donaria qui em volgués, com si ni jo me n'adonés d'aquest donar-me, com si ho fes un jo d'amic que m'ignorés. Jo em donaria qui es donés a canvi meu per sempre més, que res del meu no me'n quedés, en el no meu que jo en rebés. Jo em donaria per un bes, per un de sol, però que besés, i del besat em desbesés. Ai, jo em donaria qui em volgués, com si ni jo me n'adonés, com una almoina que se'n fes.